Montajes Pedro Castellano renueva su tienda ofreciendo un nuevo catálogo con grandes novedades, como las ventanas con rotura de puente térmico, toldos, mosquiteras y todo lo necesario para tu hogar. Solicita tu presupuesto gratuito. Ofrecemos financiación y los mejores precios de fábrica. Te esperamos en Vía del Sport número 43, Santander de Abarca. La policia local de Sant Andreu de la Barca ja es troba a la zona cero de la tragèdia de la Dana, concretament a la població de la comunitat valenciana Paiporta. Han arribat aquest mateix matí i ja se'ls ha signat la tasca de control de trànsit en una de les principals avingudes de la població. Aquests quatre agents de Sant Andreu de la Barca pertanyen a un total d'una quincena d'un contingent que ha sortit aquesta passada matinada a dos quarts de sis en convoi des de Martorell. En total, s'han desplaçat a la zona afectada agents, com dient, de Sant Andreu de la Barca, Martorell i Olesa de Montserrat. En aquest mateix Comboi també ha sortit un equip de cinc voluntaris de protecció civil. Una tasca que tenen prevista pugui arribar a durar fins al proper diumenge.